La primera activitat que hem fet avui consistia en donar als alumnes una diferent quantitat de ninotets i diferent quantitat de galetes i proposar-los que reparteixin aquella quantitat de galetes entre aquella quantitat de ninots. Les situacions que hem plantejat concretament en aquesta ocasió han sigut tres galetes entre quatre persones, quatre galetes entre cinc persones i cinc galetes entre quatre persones. Llavors hem hagut d'anar retallant les galetes i mirant que tots tinguessin la mateixa part. La idea era que les variables que nosaltres podíem controlar, que era la quantitat de galetes i quantitat de ninots, feien que les situacions que havia de resoldre l'alumne fossin realment molt diferents. Tenim quatre nens i tres galetes, i volem repartir les galetes entre els nens de manera que tots ells tinguin la mateixa quantitat de galeta. És la mateixa fracció fer un quart més un quart més un quart que fer un mig més un quart, sí? Que fer tres quarts directes, sí? O que un mig més un quart. Ara, continueu tenint quatre ninotets, però us donarem a cada grup cinc galetes. I d'aquesta manera heu vist una cosa que de vegades és difícil d'explicar-li als alumnes, que és la conversió d'una fracció mixta en una fracció de numerador i denominador. El cas de les cinc galetes entre quatre persones, que és el cas en què hi ha més galetes que persones, l'hem fet per provocar l'aparició de les fraccions impròpies, que són un tipus de fracció que no surten habitualment en el treball amb els alumnes. Perquè vosaltres aquí teniu una fracció mixta, clarament. Teniu un i un quart. I de l'altra manera, si hagués sortit en un altre grup lo de donar-les cinc quarts, quedava de manera natural que un i un quart és el mateix que cinc quarts. El tercer repte és quatre galetes i cinc nens. Doncs veieu, tenim dues solucions diferents. Si nosaltres no haguéssim fet amb material, surten opcions molt menys riques, perquè probablement hagués sortit aquesta. Quatre entre cinc són quatre cinquens. I per tant no hagués sortit aquesta d'aquí. I això ens ha donat l'oportunitat de parlar de les fraccions que feien servir els egipcis, que eren fraccions únicament de numerador 1. Pels nens és molt millor treballar-ho manipulativament, perquè no és el mateix tocar un material i poder-ho repartir i viure-ho que no que t'ho expliquin a la pissarra o amb un paper dibuixat. En una etapa en què encara potser els alumnes no saben massa coses de fraccions, és que han sortit de manera molt natural sumes de fraccions abans d'ensenyar l'algoritme de la suma.